passat amb els nois aquests del Sàssoa és una verdadera borrada, animalada, o sigui, no sé com dir-ho, i vaig a solidaritzar-me totalment amb ells. Com tot el que està passant és molt injust. Pateixo per aquestes mares, per aquests nois. No m'agrada la impunitat que té la Guàrdia Civil, inclús vestida de paisà. Porten molta xuleria, no em refereixo a tota la Guàrdia Civil, a tot el cos, però sí en uns quants. I ho trobo injust, com moltes coses que estan passant. Sobretot per defensar els nostres drets, defensar els nois que estan allà, que és molta injustícia, i nosaltres, tot el poble català, estem amb els bascos, i un dia com avui tenim que estar allà tots. Doncs per mala sort s'ha vist que sí, perquè si cantes o t'expresses i en aquest cas una baralla et pot portar tranquil·líssimament a molts anys de presó i a tenir molts problemes.